Segons compten, fa molts, molts anys, en un regne d'Alemanya, vivia un monarca generós i valent que posseïa un enorme castell envoltat de frondosos boscos i abundant caça. El rei s'absentava molt de temps de palau, o bé en batalles perseguint enemics o bé en viatges polítics a altres regnes amb els quals negociava. No tenia descendència i això ho turmentava molt a ell, i a la seua esposa la reina, que pregava una vegada i una altra per tindre fills que li alegraren amb els seus correries i jocs. Una vesprada d'hivern passejava la reina pels jardins de palau i es va sorprendre en veure que el seu roser havia florit i tenia allí desafiant el fred i la neu una meravellosa rosa. De seguida la va voler tallar amb les seues pròpies mans, però ja sabem que les roses tenen espines i la reina es va ferir amb elles en voler tallar la rosa. Les gotes de sang van caure a terra nevat i la reina va sentir que tot això que estava ocorrent era un missatge, va demanar quedar embarassada d'una xiqueta tan blanca com aquella neu i de llavis rojos com aquella sang que l'adornava. Va quedar efectivament la reina encinta i quan va nàixer la xiqueta li van posar per nom Blancaneu. El naixement de Blancaneu va omplir d'alegria el regne. No obstant això poc va durar l'alegria perquè la reina va morir pocs mesos després de donar a llum a Blancaneu, sumint el rei en una profunda tristesa i melancolia i per això eixia en partides de caça, i visites a regnes veïns per a negociar amb ells i així passar lluny de palau llargs períodes. Conocí-ho en un d'aqueixos viatges a una vella senyora que ho va enamorar profundament i va acabar casant-se amb ella i portant-la al seu regne. Va portar aquella senyora a aconseguir un enorme espill fet amb arenes de les terres del Llevant espanyol el que feia que fora de un reflex espectacular, cosa estranya en aquells temps que els espills no eren tan bons com ho són actualment. Va fer instal·lar l'espill en una habitació especial que mancava de mobiliari i la nova reina visitava tots els matins aquella estada i passava una bona estona allí ficada, se li sentia parlar i reir mentre era a l'habitació, eixia després tota contenta i somrient. Entre els servents rumorejaven sobre el que podia ocórrer en aquelles estranyes visites que la reina feia cada matí al quart de l'espill. Uns deien si no estiguera una miqueta boja. Uns altres deien que tal vegada resava en veu alta. Uns altres no sabien què dir i simplement sentien els comentaris. La veritat és que la reina es plantava cada matí enfront de l'espill i mirant el seu rostre i figura perfectament reflectits li parlava a l'espill dient-ho. Espill, espagito meravellós, dis-me qui és la dona més bella d'aquest regne. Qualsevol persona que estiga bé del cap ni se li passa per la ment parlar-li a un espill, preguntar-li alguna cosa i molt menys pensar que tindrà una resposta, però en el cas de la reina ocorria una cosa sorprenent. L'espill estava fatillat i li contestava a la seua pregunta. Tu, la meua reina, eres la dona més vella d'aquest regne i de tots els que li envolten, no hi ha bellesa igual a la teua. Cal dir a hores d'ara que la reina era una obsessionada per la bellesa i particularment amb la seua bellesa. Tenia potingues, cremes, bevedissos varis per a mantindre la línia, llevar-se qualsevol indici de cabells blancs en la seua cabellera, i a la més mínima arruga de seguida corria terroritzada a casa dels seus assessors d'imatge perquè indicaren tal o tal altre remei. Dormia amb el cap embolicat en una mitjana que li estirava la pell del rostre, s'untava profusament amb cremes de diferents plantes per a mantindre llisa i llisa la seua bellesa, es banyava amb diferents essències i feia qualsevol quantitat d'exercicis perquè ni una gota de greix s'acumulara en el seu cosinus. A part d'aqueixos menesters diaris la reina tristament s'havia ficat en el món de la màgia i a mesura que va penetrar en aqueix món es va anar convertint en una temible embruixadora i visitava posats de gens que practicaven la màgia fosca i tenebrosa tot amb l'única fi de continuar sempre vella i vella. En una d'aqueixes visites va ser que va trobar el meravellós espill que havia portat al palau. Li va costar un fortunon, però havia valgut la pena la compra, perquè l'espill estava encantat i un maligne embruixador havia tancat dins de l'espill un geni que obligadament havia de dir la veritat als qui li preguntaren alguna cosa. El rei davant semblant panorama es mantenia lluny del seu regne amb molta més freqüència que abans, deixant els assumptes en mans dels seus ministres i tristament deixant a Blancaneu més sola que l'una. En aquest trajamanejar van anar passant els anys i el rei seguia amb les seues absències,
La reina continuava amb les seues diàries visites al quart de l'espill i Blancaneu creixia sense la menor supervisió de la seua madrastra, a la qual literalment li importava un rava el que ocorreguera amb la seua fillestra. Tots a palau es preguntaven què ocorria amb la reina, per què tots envellien, tots s'emmalaltien, tots es deterioraven en la cort menys ella, que es mantenia fresca i ufanosa com el primer dia en què els seus peus van trepitjar aquells reals sols. Com el rei es mantenia allunyat tant de temps, ella manava i ordenava tot el castell, no es ficava en els assumptes d'estat, però s'hi donava ordres a destra i sinistra quant a la vida de la cort. Un dels requisits era que tota dona que treballara a palau no podia rivalitzar en bellesa amb ella, així que la reina en persona s'encarregava de triar acuradament a les dones que tenia allí servint, bé foren cuineres, guardes, netejadores o ministres. Quan necessitaven algun personal a palau, els feia posar en fila i aquella que tinguera el nas més llarga, o la que tenia el pèl més ras, o si fora bòrnia, o tinguera qualsevol defecte físic, era l'elegida per a tal o tal altre càrrec. De manera que entre els vilatans ja els denominaven el castell dels lletjos. Clar, en aquestes trivials preocupacions no reparava la reina en què la seua fillestra creixia i es convertia en una dona de 16 anys de pell blanca com la neu i llavis rojos com la sang. Entre els llauradors i artesans circulava una llegenda sobre la reina, la seua bellesa i estranyes formes de vida. Tots li temien i parlaven de la seua eterna joventut i maneres d'aconseguir aquell estrany fenomen. De tots era sabut que com a un d'ells tenia una filla d'una certa bellesa quan aconseguia una edat determinada aquella xica desapareixia misteriosament i ningú tornava a saber d'ella mai més. Circulaven qualsevol quantitat de rumors sobre les xiques desaparegudes i els vilatans en vista de tal esdeveniment feien lletges a les seues filles, bé descurant-les fins a més no poder, això és, amb les grenyes sense pentinar, ensutjades de carbó per a ocultar les seues faccions, o quan no hi havia manera d'ocultar la seua bellesa enviant-les lluny d'aquelles terres. Un dia trist per a tots, la reina es va alçar tan contenta com sempre, i després de refregar-se bé el rostre per a llevar-se els ungüents de bellesa que s'havia posat per a dormir, es va acostar com cada matí a l'habitació de l'espill. Col·locant-se davant de l'espill li va preguntar la mateixa rutina de sempre. Espill, espagito meravellós, dis-me qui és la dona més bella d'aquest regne. I com sempre l'espill li va respondre. El teu, la meua reina, eres la dona més bella d'aquest regne i de tots els que li envolten, no hi ha bellesa igual a la teua. No obstant això aquell dia infaust, l'espill va agregar a la seua resposta de sempre. Però has de saber, que hi ha una xica que creix amb més bellesa i bellesa que la teua, la meua reina, de pell blanca com la neu i llavis rojos com la sang i la seua bellesa prompte superarà la teua. La reina va obrir els ulls furibunda, va eixir del quart de morros i de seguida va cridar els guardes que li servien fidelment. Busqueu entre les gents del poble aquella xica de pell blanca com la neu i de llavis rojos com la sang i ja sabeu què fer amb ella. Els esbirros van així a recórrer viles i llogarets però no van trobar a ningú amb tals qualitats. Solament trobaven xiques alfanyiques, desmanegades, desgranyades, i lletges a més no poder. Al seu retorn van informar la reina dels seus esbrinaments. La reina no obstant això va quedar molt suspicaç, l'espill no mentia mai. Recelosa de l'anunci de l'espill es va acostar a visitar un embruixador al qual consultava remeis i pocions perquè volia ella mateixa, amb els seus propis ulls veure els semblants dels seus súbdits i de les seues filles per a comprovar l'anunci que el geni li havia donat. L'embruixador li va proporcionar un bevedisso de color fastigós i aparença no menys repugnant que en arribar a palau va veure i amb terribles dolors perquè clivellava els ossos, els retorçava i contorsionava, transformant-la en una horrible anciana, amb un gran gep, un nas llarg i ple de berrugues i unes mans ossudes i llargues. Es va mirar la reina enfront de l'espill i somrient va eixir del palau per una porta secreta i va recórrer els camins buscant alguna bellesa entre les gents del seu poble. No va trobar res semblant a una dona bonica en tot el seu camí, només gens mal vestides, xiquets mugrosos, i dones grosses i desmanegades.
satisfeta de la seua missió va tornar al castell i prenent l'altre beuratge que li havia preparat l'embruixador va tornar entre molts dolors a la seua vertadera fisonomia. Va tardar alguns dies a reposar-se dels retorcimientos i estiraments als quals havia sotmès el seu cos, no volia reflectir-se en l'espill perquè recordava l'horrible figura de la vella i això la turmentava en gran manera. Passat el temps va tornar al quart de l'espill i novament va fer la seua pregunta. Espill, espagito meravellós, dis-me qui és la dona més bella d'aquest regne. I l'espill novament li va donar la resposta. La teua, la meua reina, eres la dona més bella d'aquest regne i de tots els que li envolten, no hi ha bellesa igual a la teua. Però has de saber, que hi ha una xica que creix amb més bellesa i bellesa que la teua, la meua reina, de pell blanca com la neu i llavis rojos com la sang i la seua bellesa prompte superarà la teua. Que... va xisclar la reina, esmentes, espill maleït, he enviat els meus soldats i no han trobat a ningú de semblant descripció, i jo mateixa he eixit en la seua cerca i no he trobat més que gent mal orienta, desalinyada i esparracada. Saps que no puc mentir, li va respondre l'espill. Com és possible llavors el que m'estàs dient? Li va xisclar la reina enfadadíssima, qui és? On es troba? Com és el seu nom? Dis-m'ho, li va cridar. El seu nom és Blancaneu, li va respondre l'espill. La seua pell és tan blanca com la neu i els seus llavis rojos com la sang més pura, creix amb bellesa i és més bella que la teua. La reina es va quedar atordida. Blancaneu, Blancaneu, de què li sonava a ella aquell nom? On ho havia escoltat anteriorment? De sobte es va recordar de la seua fillestra a la qual no havia tornat a veure des de la seua arribada a palau. Blancaneu. Va dir, aqueixa mucosa, aqueixa piltrafilla de tot just mig metre d'altura. Quina edat té ara aqueixa mamarratxa? Va així enfervorida del quart de l'espill i va cridar als seus servents. On aquesta Blancaneu? Què és d'aqueixa ingrata que mai ve a visitar-me? Tradme-la ara mateix i que es presenta davant el meu. Al poc va aparèixer Blancaneu. La reina en veure-la va empalidir d'envidia, realment era una xica vella, de pell blanca i llisa, de cabells negres atzabeja, ulls encaramelats i de semblant dolç i delicat. Em vas manar a dir la meua reina, va dir Blancaneu amb una veu suau i més ben temorosa. La reina canviant el seu semblant va somriure amb dolçor. Clar, filla mia, tant de temps al castell, tants quefers domèstics, tantes obligacions m'havien impedit estar pendent de tu. Veu en asseu-te al meu costat, siguem amigues, explica'm els teus plans, dis-me com vius a palau, et tracten bé. Estàs a gust. Blancaneu atordida es va acostar a la reina i es va asseure al seu costat. Sí, clar, aquesta és la meua casa majestat, viu en unes estades cuidada per les meues institutrius des de xicoteta, elles m'ensenyen, em cuiden, em... bé, bo, institutrius, oh? Les detesta, són totes unes pesades, marimandunes i reganyones. Mentre parlava observava a la seua fillestra i dins del seu cor l'enveja creixia per moments. Blancaneu era molt més vella que ella i sense necessitat de les seues cremes, beuratges i exercicis. Però, va contestar Blancaneu, a mi em tracten bé senyora, juguem, ens divertim, m'ensenyen grec, llatí, resús, són realment amables. Clar, clar, jocs, li va dir la reina, però una xica com la teua ha de sentir-se sola, allí tancada en quatre velles gordinfles, veient passar els dies i les nits avorrida amb les seues converses trempades i pusilànimes. La xica no sabia què respondre, aquella conversa amb la seua madrastra la tenia aclaparada, mai havia tingut el més mínim contacte amb l'esposa del seu pare des que arribara a palau, mai l'havia anomenada i mai s'havia interessat ni una mica per ella. El fet que es devia aquell interès així de sobte per la seua vida i els seus hàbits. Com és possible, va continuar parlant la reina, que hages crescut a la meua esquena, ací al castell, i t'hages convertit en una dona tan bella. Figura't, el teu ací i jo, buscant pels llogarets i caserius embarrant-me en llot,
trepitjant cagades de vaca i parlant amb mugrosos i desalinyadors vilatans pestilents. Blancaneu la va mirar sorpresa de semblant conversa. Oh, volguda, t'avorrisc amb la meua conversa, ara vés-te, vet-te i continua jugant amb les teues criades, continua creixent així de vella, li va dir amb tristesa, i ja veurem què fem amb tu. La xica la va mirar espantada. Oh, per favor, no poses aquella carita d'esglai, em referisc volguda, al fet que caldrà organitzar-te una festa, un ball, un gran sopar, alguna cosa cal organitzar pels teus quants anys dius que tens. Compliré dia 6, majestat. Dia 6, quina edat magnífica, quan la bellesa es desperta en el cos d'una dona, imagina't Blanquita, si ara eres així de vella que no seràs d'ací a poc. Tots els prínceps estaran voletejant aquest palau pretenent-te i buscant casata. Sí, si vos ho dieu. Clar que ho dic, filla meua, camina vés-te ara, estic cansada, necessita reposar i veure què faig amb tu. Blancaneu va així molt preocupada de la presència de la seua madrastra perquè ella també havia escoltat els rumors sobre els hàbits de la reina, els seus ritus de bellesa i les visites que deien els criats que feia a mags, bruixots i embruixadurs, però al mateix moment es va il·lusionar molt amb les paraules de la senyora, una festa, un ball, tal vegada els rumors no anaven més que això, rumors i en veritat volia recuperar el temps perdut i volia ser la seua amiga i reanimar la vida a palau. La reina una vegada que va veure així a Blancaneu de la seua presència, va canviar el seu rostre de dolçor per un d'enuig i ràbia. Va així del quart tiradament i es va encaminar cap al pati on la seua soldadesca estava entrenant, va mirar a la seua al voltant però va pensar que podria ser molt notori si enviava els seus guàrdies per al que havia previst en la seua pertorbadament. Així que canviant promptament d'opinió es va dirigir a les cuines del castell. Els cuiners, cuineres, marmitunes, bugaders i bugaderes, llavaplats i criats en general van quedar petrificats en veure-la aparèixer allí entre els fogons i olles, carbons i munts d'aliments esperant la seua cocció. «Qui mana ací?» va dir desafiador, «anem, responeu ràpid me que trafàs». «A què us referiu, senyora?» «A ti no a dir una dona robusta». «No perdem més el temps», va dir amb sequedat la reina, «vull que envies el millor caçador de palau a la meua sala de reunions com a oveges», i dient això va així d'allí deixant arrere a tots en la cuina amb cara d'esbalaïment. La reina va esperar a la seua sala el fet que vinguera l'home i quan va vindre va començar a xerrar amb el. «Eres tu el millor caçador de palau. Així diuen la meua senyora. Tens família, fills, filles, dona anem, parla ràpid que no tinc temps que perdre. Dues filles, majestat. Porta-les davant el meu, seran des d'avui mateix els meus lacaies, m'ajudaran en el que siga que se m'ocorrega». El caçador tement per la vida de les seues filles la va mirar espantat, però, la meua senyora, les meues filles són maldestres, descurades, apenes saben cuinar, o muntar a cavall, ni tan sols tenen bona conversa, són autèntics beneits. No importa, caçador, no les vull perquè em servisquen, sinó perquè puguen ser moneda de canvi d'un treball que vull proposar-te, si no compleixes el meu encàrrec, les teues filles pagaran amb la seua vida. T'advertisc que qui m'enganya paga molt cara la seua gosadia. I vaja si el caçador es va espantar davant semblant amenaça. Per favor, va començar a parlar l'home, majestat, que us hem fet. Us servisc amb fidelitat, complisc la meua comesa de la millor manera possible. Calla, li va interrompre la reina, no vull les teues lloriqueos malindrosos, la qual cosa he de sol·licitar és molt fàcil de complir, només que per a saber que compliràs el meu desig em quedaré en peça a les teues filles i anem no sóc com em pinten aquestes males llengües de la xusma, alliberaré les teues filles quan faces la meua comesa, així de simple. T'escolta la meua reina, va dir amb passivitat el caçador. Blancaneu quan va arribar a les estades que li tenien reservades a palau perquè visquera de seguida va ser envoltada de les seues institutrius. Què ha passat? Què volia aquella bru? La reina. Filla meua, portes mala cara,
Què t'ha dit? Res, realment la seua majestat s'ha portat bé amb mi, m'ha parlat d'amistat, de fer-me una festa, de portar a jovenes prínceps perquè ballem. Oh, jo no es ballar, mai he ballat, no sabré comportar-me en semblant situació. Les bones dones que l'havien criada es van mirar entre si confuses. Hi haurà algú a palau que sàpia ballar? Va continuar parlant Blancaneu. Mai hem donat una festa al castell, i quines robes s'emporten en un ball? Com és el protocol? Puc parlar amb qualsevol? Hauré de guardar molt de componiment o potser en les gales s'ha de regna solta a reir i gaudir. Filla, li va dir una d'elles, estàs segura que això és el que et va proposar la teua madrastra? No ho hauràs interpretat malament? No, així em va dir, cal organitzar alguna cosa, una festa, un banquet, vindran prínceps dels regnes veïns a pretendre't. Les institutrius molt confoses amb l'explicació de Blancaneu no atinaven que respondre-li, però recelevent de l'amabilitat de la reina, no volien llevar-li la il·lusió a la xica, que havia viscut solitària i abandonada de tots durant anys, allí en aquells quarts, amb l'única companyia de les seues criades i algun soldat que vigilava la seua seguretat. Aquell interès sobtat de la madrastra per Blancaneu i havent escoltat tantes males coses de la reina els posaven els pèls de punta. La bona de Blancaneu no comprenia les males intencions que la seua madrastra tenia previstes per a ella, dins de tot havia sigut amable i afectuosa. En la seua ment il·lusionada s'imaginava en el gran saló del palau, amb un vestit de gala, i uns músics tocant alguna cosa, com seria un ball. Com vestirien les altres dames? Com vestiria la reina? El seu pare vindria a tal esdeveniment. Feia tant de temps que no sabia res del rei i el seu pare. Passats uns dies, van trucar a la porta de l'habitació de Blancaneu i va entrar la reina amb tota pompositat. Ah, per favor, va dir amb un cert fàstic, és ací on vius, xicoteta. Quina cofurna fastigosa, i vosaltres, va dir mirant a les criades, no sabeu demanar per aqueixa boquita perquè hi haja una mica de luxe i elegància. Que potser no sabeu que esteu cuidant de la princesa. Que horribles cortines són aqueixes, qui ha triat aquesta espantosa catifa? I aqueixos mobles de llaurador, ja m'encarregaré de vosaltres quan tinga temps. Mira que mantindrà a la filla del meu benvolgut espòs en aquestes condicions, però que es pot esperar del populatxo, fora, ara mateix totes de la meua presència. Van així les dones i la reina es va dirigir llavors a Blancanives amb summa tendresa. Veuen volguda, veuen amb mi, isquem d'aquesta porcatera que m'estan donant marejós. Es va emportar a Blancaneu abraçada a ella donant-li afectes i manyagues pel camí, la va portar fins als jardins. Filla, li va dir, aquesta és molt pàlida, que no et treuen a prendre l'aire aquestes pànfiles. No, no em digues res, no fa falta, mira't confiar a aquest caçador al qual li he demanat et portar a fer un llarg passeig pels voltants de palau, perquè et poses una mica rosada i t'ha d'una miqueta l'aire fresc de primavera. És un gran caçador així que no has de témer gens ni mica perquè et protegirà i guardarà amb la seua vida. El caçador la va mirar i va fer una reverència de respecte a la qual cosa va fer confiar a Blancaneu de la seua bona intenció, somrient dio un bes a la reina i va començar a caminar seguida del caçador. La reina li la va quedar veient i en el seu cor va sentir un molt xicotet toc d'amor feia la princesa però passant-se la mà per la galta es va tornar als seus cafers rutinaris. Blancaneu rebia l'aire primaveral amb autèntica emoció, eixia molt poc de palau, quasi ni eixia d'aquelles estades que li havien assignat, així que aquell regal de la reina li va semblar una meravella especial. Corria alegre per l'herba fresca, feia olor les flors silvestres, mirava els núvols i rebia l'aire net del camp en els seus pulmons. El caçador la mirava atent, i de tant en tant somreia en veure-la tan feliç i contenta, li recordava a les seues pròpies filles, no obstant això un núvol de dolor li recordava la comesa d'aquell passeig. Arribats a una bona distància del castell, el caçador va arraconar a Blancaneu contra unes tanques i traient el seu ganivet la va mirar amenaçador. Blancaneu va quedar presa del terror i va començar a plorar espantada.
El caçador va fer diversos intents al gest de s'estal i la punyalada, però no podia fer allò. El seu cor de pare li impedia llevar-li la vida a aquesta xica innocent de tot. Vés-te, li va cridar en un moment donat, fuig d'ací, fuig lluny, on ningú et troba, oculta't de la reina, ella m'ha demanat que et mate i li porta el teu cor com a prova. Blancaneu es va quedar atordida davant semblant informació. Que et vages, va cridar el caçador, fuig abans que em penedisca, vés-te d'ací i no tornes mai més. La xica, espantada a més no poder, va córrer i va córrer fins a quedar extenuada, endinsant-se en les profunditats del bosc. En un xicotet clar va caure a terra rendida de cansament i entre llàgrimes, dolor i moltíssima tristesa es va quedar adormida. El caçador va tornar a palau amb el cor d'un cèrvol al qual havia matat, el portava en un cofre que li havia subministrat la reina. Li ho va presentar i després va eixir de palau ràpidament. Va buscar a la seua esposa i les seues filles i es va anar d'aquelles terres. Tard o d'hora la reina podria descobrir l'engany i prendria represàlies. La reina va rebre el cofre, el va obrir i en veure el cor mitjà es va entristir, però prompte va recuperar el seu semblant habitual i va tornar a les seues rutines diàries. Va anunciar la trista notícia de la defunció de Blancaneu atacada per un llop en el passeig al qual li havia convidat, va fingir plorar, lamentar-se i fins es va posar un vestit negre per uns dies. Si abans en el palau li tenien un cert temor, ara es corroboraven les xafarderies i recels de tots, ningú creia el conte del llop, es rumorejava de la desaparició del caçador i de la seua família, en els rugles dels criats s'apesaraven del trist destí de Blancaneu i asseguraven que la pròpia reina l'havia manada matar. Quan va despertar Blancaneu es va sentir aclaparada, trist, sola i abandonada, va recordar els terribles esdeveniments que l'havien portada fins allí i va esclafir a plorar angoixada. Què seria d'ella? On es trobava? A on podria anar? Es va alçar i va començar a caminar endinsant-se encara més en les profunditats del bosc. Passant un xicotet va riure, va trobar així sense més una casa de camp molt descurada. Temorosa va trucar a la porta però no va respondre ningú. Va espantar la porta i va entrar. Al principi va pensar que estaria abandonada, perquè tota la casa era un desordre descomunal, plats bruts i apilats, robes per ací i per allà, pols per tot arreu i el fogó de la cuina com si fera anys que ningú l'usava. No obstant això, en el rebost va trobar pa i formatge, fruita recient agafada i anous. Va comprendre llavors que algú havia de visitar aquella caseta de tant en tant. Possiblement hauria eixit a buscar menjar, així que va decidir esperar i veure si bonament li oferiria recer qui visquera allí. Recordem que Blancaneu era una princesa pel que no sabia fer gens domèstic, però era ordenada i neta pel que prenent una granera va començar a agranar el sol. Havia vist en moltes ocasions a les criades fer-lo, no podia ser molt difícil. Va agranar com va poder i va treure la pols amb un drap que va trobar per allí, si més no podria asseure's en alguna cadira. Pròxima a la nit es va obrir la porta i molt espantada es va alçar per a presentar-se davant l'amo de la casa. Van entrar, un, dos, tres, quatre. Fins a set homenets més o menys fornidors, bruts a més no poder i tots li la van quedar mirant estupefactes. Qui eres? Quins feixos en la nostra llar? Blancaneu va fer una reverència de respecte i es va presentar tímidament. Bona vesprada. El meu nom és Blancaneu, he vist la porta oberta i vaig entrar buscant refugi. Els va contar la seua història i tots van quedar commoguts davant el que van escoltar. Els homenets eren miners, de les mines de carbó que per aquelles terres hi havia, cada matí eixien cap a les mines i tornaven a les nits ensutjats i plens de carbó, apenes tenien temps de fer una altra cosa que menjar alguna cosa i ficar-se al llit a dormir per al matí següent tornar a la mina. En aquesta casa, li va dir un dels homenets, podràs quedar-te filla mia, no temes, vivim tan apartats de tot i de tots que t'assegura que la reina no podrà trobar-te si et quedes ací, això sí, ja veus com vivim, no tindràs luxes, ni ningú que puga servir-te, no tenim temps ni de netejar, ni de res més que de treballar i dormir, això sí, carbó per a calfata no et faltarà, va dir assenyalant els seus amics ensutjats a més no poder i va somriure.
Blancaneu va somriure alegre de trobar afecte entre aquells homes, va agrair la seua amabilitat i asseient-se tots a menjar van xerrar llarga estona. A palau mentrestant la vida va seguir com sempre, rutinària i avorrida, la reina havia enviat emissaris al rei informant-lo de la tragèdia ocorreguda amb la seua filla, i lluny de portar-lo als seus dominis el va allunyar més encara, morint al poc temps, solo, trist, i abandonat de tot i de tots. Amb Blancaneu morta la reina va tornar a recórrer a l'Espill dia rere dia per a preguntar-li una vegada i una altra el mateix, i l'Espill respondia sempre la mateixa lletania, ja no parlava de Blancaneu, pel que sembla la profunditat del bosc, o tal vegada la llunyania impedia que el geni sabera de la seua existència. En la caseta del bosc Blancaneu havia trobat una llar i se sentia tan volguda com quan estava a palau amb les institutrius que l'havien criada i cura, els homenets la tractaven com a una filla i la cuidaven en tot moment advertint-li que no parlara amb ningú, que isquera el menys possible i que es mantinguera oculta per si venia algun emissari del castell per aquells llocs. Mai la gent del castell s'havia aventurat per aquelles terres però és més segur previndre que lamentar. En aquestes van passar diversos mesos, Blancaneu tractava de ser el més útil possible, tenia la caseta si més no ordenada, ja no hi havia plats amuntegats, ni robes per ací i per allà, feia algun pinitú en la cuina però bo, se li cremaven les sopes, no comprenia bé el funcionament del fogó i omplia la casa de fum, agranava d'aquella manera, però així i tot sempre estava contenta i a poc superava les seues fallades culinaris. Els homenets prevenint els seus guisats insípids, portaven fruita seca, fruites de temporada i a poc li van ensenyar a fer una sopa de pèsols i a coure ous. Blancaneu es va anar aventurant a poc pels camins, així a aprendre el sol, caminava, feia llargs passejos pel bosc i recollia mores o castanyes si era oportú. Un bon dia es va trobar amb uns llauradors que acudien a la fira al poble. Com mai l'havien vista van començar a xerrar amb ella, Blancaneu va saber ser discreta amb els seus comentaris, però així i tot els llauradors veient els seus gestos i delicades formes de seguida van comprendre que havia de ser algú de bona família, al principi van pensar si els homes de la mina no l'hagueren raptada i la tingueren presa i amenaçada però prompte van rebutjar aquesta opinió perquè la xica es mostrava viva, alegre i somrient. Blancaneu no va donar més sentit a aquella trobada però no obstant això prompte es van començar a escoltar rumors i comentaris sobre la vella i delicada xica que convivia amb els miners de la caseta del bosc i la gent no va tardar a filar una cosa amb una altra i prompte van començar a sospitar si no es tractara de la princesa Blancaneu, desapareguda i donada per morta per la reina i de la qual mai es va trobar el cosinus. D'alguna manera els rumors i sospites van anar arribant a palau i el geni de l'Espill prompte va tindre coneixement que en la caseta del bosc vivint amb els miners es trobava una xica de pell blanca com la neu. Quan al matí següent la reina va ser al quart i va preguntar a l'Espill el seu conegut, espagito espagito. Va quedar atònita davant la resposta, Blancaneu estava viva, s'havia refugiat en la caseta del bosc on vivien els homenets carboners, com era possible? El caçador l'havia enganyada, plena d'ira i furor va eixir del quart i va córrer a les cuines preguntant per la casa del caçador, però la resposta encara la va enfurir més del que ja estava, i trencant atuells de fang i tirant pels sols tot quan allí hi havia va eixir de les cuines. Plorant de ràbia es va encaminar cap a les seues estances i va urdir un terrible pla, va agafar diverses pomes i les va posar en una cistella, després va introduir una de les pomes en un verí que havia fabricat i va banyar la meitat d'una poma amb val. Va veure el beuratge que la transformava en una anciana lletja i arrugada i va eixir per la porta secreta rumb a la caseta del bosc. Va tardar molt a arribar i quan ho va fer es va asseure cansada i abatuda en un banc que havia pegat a la paret de la cuina. Blancaneu estava endins taralarejant una cançó que havia escoltat des de xiqueta, a l'oir els pantaixos de l'anciana va treure el cap a la finestra. Oh, va dir la reina, ho sent hijita si t'he espantat, vaig al poble a vendre les meues pomes i estava tan cansada que em vaig asseure ací a prendre alè, no volguera pertorbar i a marxar. Per favor, senyora, cadascú en vulga, prenga una mica d'aigua. Estaves cantant xicoteta, que bonica melodia, on l'has escoltada? Qui te l'ha ensenyada?
Blancaneu va somriure. No és, l'he sentida des que record, a vegades canta mentre faig les coses per entretindre'm. Que bella eres, presa, et regala una de les meues pomes, el bé es recompensa amb el bé, aquesta és per a tu volguda, és la més sucosa de les meues pomes, jo mateixa l'escull, t'assegura que són del més delicioses que provaràs. Per favor, senyora, vaja i em ven a les seues pomes al poble, no necessita recompensar-me nada, apenas li he donat una mica d'aigua. Has fet alguna cosa més que això, filla? M'has donat esperances d'aconseguir els meus desitjos, veuen asseu-te al costat del meu, siguem amigues. Aquestes paraules van gelar la sang de Blancaneu, eren les mateixes que la seua madrastra li havia dit feia molt de temps. La reina, comprenent el seu error i en veure la reacció de la xica, va canviar promptament d'estratègia. Veu en efecte, no tingues por d'aquesta vella lletja i arrugada, és quasi l'hora del menjar, comparteix amb mi aquesta poma, fes-me aquest favor, em sentiré feliç si fas això. Blancaneu recelosa es va asseure al seu costat i en veure que l'anciana partia la poma en dues i ella es menjava la meitat va comprendre que gens dolent podria haver-hi en aquella meitat de fruita que la viejita li oferia amb tant defecte. Va ser un error terrible el de Blancaneu perquè la meitat que s'estava menjant la reina era la meitat neta i oferia a la xica la meitat enverinada. Va ser mossegar la poma i engolir el pedacito que havia mossegat i va caure fulminada al sol. La reina, en veure que el seu pla havia donat resultat, va prendre el ganivet amb el qual havia partit la poma i ella mateixa prendria el cor de la xica per assegurar-se que aquesta vegada no hi hauria forma que se salvara, però el so dels miners tornant del seu treball va fer que fugira aterrida abans que la Bereni pogueren associar-la amb la mort de Blancaneu. Va observar els homenets córrer angoixats al cos de la xica i va sentir com deien i es lamentaven de la mort de Blancaneu. Els seus plors van corroborar que aquesta vegada estava morta i ben morta, per fi s'havia deslliurat d'ella. Va tornar a palau rendida per la caminada, esbufegant i desitjant sacsejar-se d'aquella horrorosa imatge d'ancianitat i lletjor, va prendre la poció i retorçant-se de dolor va recuperar la seua figura i bellesa. Va passar diversos dies en llit, aquelles transformacions la deixaven sense forces i el seu cos es ressentia tremendament. Li feien mal els ossos, el pèl li queia i les ungles es trencaven amb facilitat, havia de recuperar forces i salut per a continuar sent jove i vella. Quan es va sentir recuperada es va acostar a l'espill i preguntant va obtindre la resposta que estava buscant, ella continuava sent la més vella del regne, Blancaneu havia mort. En la caseta del bosc els homenets ploraven apesarats la pèrdua de la seua estimada filla, els havia portat alegria a les seues vides simples i deleroses, lamentaven no haver pogut cuidar-la millor i veient que el seu semblant continuava sent vell van decidir fer-li una urna de cristall i deixar-la en un xicotet clar del bosc pròxim a un rierol perquè fins i tot els donava dolor enterrar el seu volgut de Blancaneu. Va succeir que per aquells dies rondava un príncep amb el seu seguici les terres dels miners i en un passeig va trobar el príncep aquell vell ataut amb Blancaneu dins. Li va semblar una cosa tan insòlita i la bellesa de la xica ho va enlluernar de tal forma que va voler emportar-se el faretro al seu palau, perquè tots varen semblant meravella trobada en el bosc dels miners. Van vindre els soldats i acompanyants i tots atònits davant semblant descobriment van alçar l'urna amb summa cura però et ací que per distracció un dels soldats va esbarant l'herba humida i l'urna va rodar pels sols llançant el cos de Blancaneu una mica més lluny i en la sacsejada la xica va escopir el trosset de poma enverinada que se li havia quedat embossat en la seua gola i d'aquesta manera va tornar a respirar alleujada. Blancaneu es va despertar azorada i va agrair al seu salvador haver-la retornat a la vida. Li va comptar l'ocorregut i el príncep la va portar al seu castell perquè visquera allí. Tots al castell es van meravellar de la història de Blancaneu i al poc el príncep va anunciar el seu matrimoni amb la xica. Van portar els 7 homenets al palau perquè foren els guàrdies personals de Blancaneu i van organitzar un gran banquet el dia de les noces a la qual van convidar a tots els reis i reines dels països veïns. Per descomptat la madrastra també va ser convidada, i una vegada recuperada de la seua última i més terrible aventura en la caseta del bosc tornava a ser vella i jove, va parlar amb les modistes i sestresses de la seua cort perquè li feren un vestit que li fera lluir aquell cos esbel i meravellós que tornava a tindre,
Les perruqueres li van fer un pentinat increïble i les cremes i potingues li feien lluir realment bella. El dia de les noces va arribar al castell i tots els convidats van voltejar a admirar-la. Les exclamacions d'admiració i respecte davant semblant senyora elegant i vella es multiplicaven. Hi havia tanta gent que la madrastra va quedar entre la multitud en la cerimònia nupcial, però podia observar amb claredat a tots i tot. Quan va veure a Blancaneu vestida de núvia quasi cau desmaiada de l'esglai, aquesta xica tenia més vides que un gat, com era possible que seguira amb vida? Com és que estava allí competint amb ella en bellesa? Com Rabes havia conegut el príncep i pitjor fins i tot com es podia convertir en reina? Va passar una vesprada fatal, les mirades de tots s'havien voltejat a Blancaneu deixant-la a ella en un segon pla, la ràbia, el rancor, l'envidia van començar a brollar novament en el cor de la reina i va buscar la forma en la seua ment d'acabar d'una vegada per sempre amb aquella arrossegada de Blancaneu. Plena d'odi va mirar a la seua fillestra i quan va començar a eixir a empentes de la gran sala de palau la seua fillestra va aconseguir veure-la i espantada li ho va comentar al seu ja espòs. De seguida el príncep va cridar els seus guàrdies i per a no fer escàndol van deixar així a la madrastra i una vegada que havia muntat en el seu carruatge i allunyat una mica de palau la van capturar i van ficar en un calabós en espera de ser jutjada i sentenciada pels seus horribles crims i despropòsits. No es va tornar a saber més res d'ella en el seu regne, Blancaneu va tornar amb el seu príncep i ara eren rei i reina per a gran gaudança de tots, el quart de l'espill va quedar segellat per sempre. Els homenets van ser els guardians personals de la nova reina i els cuidadors i malcriadures dels fills que van tindre. Quan a la malvada reina mai més van saber d'ella, uns comenten que li van posar unes sabates de ferro encantats que l'obligaven a ballar i donar voltes una vegada i una altra. Sense parar, uns altres deien que l'havien tancada en una habitació plena d'espills on es reflectia contínuament i sense les seues pocions i bevedissos es contemplava cada dia més lletja i envellida. La veritat és que va quedar tancada en una cel·la fosca del palau, i allí va passar els seus dies, sense les seues cremes, ungüents i potingues vàries envellia igualitu que qualsevol persona. Les transformacions a les quals s'havia sotmès per a matar a la seua fillestra li van passar factura i el pèl li queia amunts i els ossos li feien mal contínuament. I així acaba la història de Blancaneu. Diuen que el castell encara existeix, i que el quart de l'espill segueix sense ser obert. Algun dia l'obriran, esperem que no siga cap reina malvada que li pregunta. Espagitu, espagitu meravellós, qui és la dona més bella d'aquest regne?